Després d'ells es van anar cap a la mà amb aquests metros. Em tenia que això havia estat dur. Però si així és el millor que per a mi no tenen que no sumar. I si és el millor que en dos, aprofito per l'home que va fer. Thank you.
Thank you.